Us imagineu dissenyar un producte, posar-lo a la impressora digital i treure'n un prototip en 3D? Aquesta tècnica, que ja és possible, està des d'ara a l'abast dels ciutadans, emprenedors i estudiants que s'apropin al nou Ateneu de Fabricació que estrena les Corts a l'antiga fàbrica Benet Campabadal. Les activitats comencen aquest mes de juliol i ja s'hi han apuntat 1.000 persones. El que nosaltres volem és que els Ateneus de Fabricació, i per això l'hem posat el nom d'Ateneu, siguin uns llocs en què s'hi reuneixin generacions diferents i persones que tenen interessos diferents i que es poden trobar a l'entorn d'una activitat que és una activitat pròpia ja de la tecnologia del segle XXI. Aquesta ha estat una de les actuacions destacades al districte durant aquests primers 2 anys de mandat, juntament amb la dignificació dels espais de la colònia Castells, que fins ara estaven degradats. A més, s'acaben d'adjudicar els 12 habitatges a les famílies interessades a ocupar els pisos buits del carrer Montnegre. També s'han iniciat els tràmits per construir l'Escola d'Educació Especial Paideia i 34 nous habitatges a la colònia Castells, on s'hi reubicaran famílies. D'altra banda, en aquests 2 anys de mandat s'ha posat en marxa un pla per prevenir el consum d'alcohol i drogues entre adolescents i s'ha incidit en el control del soroll de les terrasses. Així mateix, el districte ha impulsat el comerç amb iniciatives com l'Intens Diagonal, ha dut a terme 200 actuacions de millora de l'espai públic, ha aconseguit disminuir la presència de la prostitució al carrer i aquest mes estrena el nou parc de Can Rigal.